Bon vespre, tot i que més aviat sembla un bon matí. Benvinguts i benvingudes, o a l'inrevés, al Premis Daus Barcelona, establerts per l'Ajuntament de Barcelona per reconèixer els millors autors i els més apassionats experts del món del joc. Aquesta és la 8a entrega dels cada cop més prestigiosos Premis Dau Barcelona. 8 vegades que celebrem uns premis dedicats al joc i en especial als jocs de taula. Encara no fa una setmana que l'Oriol Comas em va proposar que avui fos aquí amb vosaltres, fent de conductor d'aquesta gala de lliurament de premis. Vaig dir que sí de seguida i just després vaig pensar que si apenas jo no jugo mai. Or rather, when I do play, I play games that are completely and totally outmoded. My favorite board game is a sort of science fiction version of chess involving star systems and hyperspace, and I still play it. It's called 4000 AD and it came out in 1972, so as you can see, I'm really up to date. Però potser que comencem pel principi. Avui, ara mateix, hauríem de ser al Sant Andreu Teatre i hauríem anat des de Fabra i Coats després de jugar tot el dia. Però una certa pandèmia força coneguda no ens ho ha permès i és per això que enguany el Dau és només virtual i que aquesta gala fem des del Parc Güell. That's right, I'm in the Parc Güell. It's actually my favorite park and the part of Barcelona my father liked the most on his one visit to the city. Financed by the industrialist Eusebi Güell and designed by the architect Antoni Gaudí, work started on it in the first year of the last century and finished on the first year of the First World War, though it wasn't opened until 1926, the year the current Queen of England was born, not that I care very much about that. Plus, it's healthier being out in the open air. De fet, com que a poc m'estic fent gran, m'agrada cada cop més l'aire lliure. I és per això que passo mitja setmana a Banyoles des de fa 8 anys. Però he viscut a Barcelona des d'en fa 35 i encara m'agrada bastant. No està malament. Some people might think that games are just for kids, but you can play at any age, even mine, and it'll help you forget your daily routines, enter different worlds, find a different kind of common connection with other people, and help us think. And boy, is thinking important these days. In short, playing games makes us feel freer than we really are. És per això que l'Ajuntament de Barcelona, a través de l'Institut de Cultura, organitza cada any des del 2012 el Festival Dau Barcelona, per recordar a barcelonins i barcelonines, o a l'inrevés, que per jugar a les millors activitats que podem fer plegats, i més ara que estem tan sovint a casa, que jugar és imaginació, somni, seducció, col·laboració, negociació, rialles, decisions fàcils i difícils, viatges, emocions i de vegades uns rampells de molt mal humor si perdem el joc. També serveix, és clar, per recolzar els autors de jocs i una indústria basada en el talent i la creativitat. Gràcies a l'esforç de l'Ajuntament i de l'organització del Dau Barcelona, podrem seguir fent-ho, com en el meu cas, aprendre una mica, si més no, de què va la pel·lícula. Enguany, el Dau s'ha hagut de transformar en un Dau virtual, això sí, ple d'autors, d'editors, d'associacions, de jocs de taula, de jocs històrics o tradicionals, de maneres de jugar, i també jocs per jugar al web mateix. A més, el Dau es fica a les escoles perquè creiem que el joc ha de ser per tot arreu. Com veieu, aquí ja tenim aquest esplèndid banc de trencadís dissenyat per Josep Maria Jujol, l'arquitecte preferit de John Malkovich, ple dels guardons que repartirem avui. Comencem? Let's go! Aquí, al pòrtic de la bugadera de Laundry Woman's Gateway, començarem amb el lliurament dels Premis Dau 2020, amb un premi que, curiosament, no és Dau. Des de fa anys, ISPA, l'Associació Espanyola de Jocs de Taula, recolza el Festival Dau Barcelona i l'ha triat per atorgar el Premi ISPA al millor joc d'un autor espanyol, editat i produït a l'estat espanyol. El jurat, dos botiguers de jocs, Marc Roca i José Raúl Mejías.
Dos autors en premi, Eugeni Castaño i Eloi Pujades. Dos editors, Santi Santiesteban i José María Bellostes. I dos bloggers, Lorena Garcés i David Pérez. Un jurat format per experts en jocs ha hagut de fer la tasca de triar el millor entre 5 bons jocs. Aquests, Ten Nights. Autors, Alex Montilla, Ares Fernández. Carles Verdú, Marc Solís i Víctor Navarro. Editor, Atomo Games. Dungeon Universalis. Autor, Òscar Bribian. Editor, Ludic Dragon Games. Instacrime, El Caso Munford. Autor, Pac Gallego. Editor, GDM Games. Nuts. Autor, Sergi Páez. Editor, Cairo The Games. Paris la Cité de la Lumière. Autor, José Antonio Abascal. Editor, Devir. Falta el guardó. A veure... Yep, it's the right one. Imagineu-vos-els a casa, bueno, a on si no, esperant a saber qui guanya. Crec que deuen estar, si més no, una miqueta nerviosos. Just a little bit. Doncs bé, Lorena Garcés, en representació del jurat, ens dirà qui és el millor autor de jocs d'edició original espanyola de 2020. Give me a second. Aviam. Collons. Ara. Los premios ISPA ya tienen ganador. En este 2020 tan complicado, la Asociación Española de Editoriales de Juegos de Mesa sigue mostrando el enorme potencial que tienen los juegos nacionales. Ahora, más que nunca, es necesario que todos apoyemos esas ideas que nacen aquí, que se testean dentro de nuestras fronteras y que dan lugar a juegos de mesa capaces de competir en las mismas condiciones con los juegos internacionales. ISPA es ese apoyo a nuestros autores, a nuestras editoriales, quienes siguen ofreciendo juegos a pesar de todo. Dadas las circunstancias, este año no hay una gala de premios habitual, pero no por eso vamos a renunciar a ellos. Así que el ganador de los ISPA Awards 2020 es Paris la Cité de la Lumière. Creado por José Antonio Abascal e ilustrado por Uriol Hernández, es un juego de producción propia de Devir. Viajamos hasta 1889, donde construir los edificios en las calles mejor iluminadas. Ara, ja només hi ha 4 autors nerviosos per no haver guanyat i un encara més nerviós perquè sí que ha guanyat. Bé, un autor i un editor, perquè el joc Paris la Cité de la Lumière ha estat editat per Devir amb una producció exquisida. Què et sembla, José Antonio Abascal? Estàs content? Buenas noches, compañeros. Estaba ensayando hacer un vídeo sobre esto, pero la verdad es que, bueno, no había preparado el guión. Mira, al final paso de preparar todo esto, soy horroroso como actor. La verdad es que ha sido un año espectacular con París. Hemos tenido el premio de Mipeltopía, el premio de Córdoba y ahora este premio de ISPA es algo, no sé, espectacular. No esperaba esto. Quería empezar con los agradecimientos a un tal Oriol Comas, porque resulta que yo me metí un poquito en esto de hacer juegos de mesa, pues un poco gracias a él. Este proyecto que hemos tenido de París habría sido imposible sin un conjunto y evidentemente Devir ha sido fundamental en cuanto a su producción. Nunca pensé yo que podría hacer un producto así, teniendo en cuenta que yo le presenté un prototipo que era un mastodonte. Sí, era muy bonito, en 3D y todo esto. Y bueno, yo es que no veía que se podría hacer de otra manera. Ellos consiguieron hacer un producto competitivo a un bajo precio y hacerlo igualmente bonito o más que podría ser como lo había planteado yo. Por supuesto, eligieron encima al ilustrador adecuado, como era un genial Oriol Hernández, que estaba especializado en el mundillo impresionista de París y supo darle el punto perfecto al juego. Es increíble el valor que le ha dado el juego este ilustrador. Y por supuesto agradecer a todos mis testeadores. Los testeadores son el motor de los autores de los juegos de mesa. No podríamos existir ni el juego de mesa, ni los autores, ni nadie sin esos testeadores. Tendré que hacer mención especial, por supuesto, a mi hija Marina, con la paciencia que ha tenido, aparte de ser testeadora. Y bueno, agradeceros a todos que estéis ahí. Es una pena que no podamos estar en directo, sobre todo al jurado, al público, en fin, y a DAO por permitir que esto siga y porque yo pueda disfrutar de estos
magníficos momentos. Muchas gracias, de corazón. Gràcies. I a tu, David, l'editor del joc, què et sembla aquest premi? Doncs ens fa molta il·lusió, Adevir, poder rebre aquest Premi ISPA a l'autor del millor joc d'edició espanyola, que en aquest cas és París, aquest any, que és un joc que des del seu llançament no ha deixat de donar-nos moltes alegries. Estem molt contents del resultat editorial d'aquest títol i de la seva projecció internacional, que cada dia és més potent. Per tant, moltes gràcies al jurat, moltes gràcies a l'organització d'ISPA i de DAO Barcelona per aquest reconeixement. Bé, ara sí, aquí al costat del drac del Parc Güell, que de fet no és un drac, sinó una salamandra, toca saber qui s'endú el primer Premi DAO 2020. En aquest cas, comencem pels més joves, per la canalla dels jocs de taula, els que segurament ja jugaven al Catan i canviaven palla per ovelles tirant de biberó. In fact, I don't have an idea what that means, not a clue, because I've never played Catan in my life. Es tracta del premi a la millor autoria novella, el jovent dels creadors de jocs de taula. Aquest premi el donem a algú que ha publicat el seu primer joc des del darrer Festival DAO. Hem encarregat l'elecció del premi a alguns dels millors blogaires i youtubers de l'estat espanyol especialitzats en jocs. Són aquests: Katy Hernández, de Born to be Punk; Lorena Garcés, de Consola y Tablero; Marcel Lucas, de Free the Meeple; David Pérez, de El Club Dante; Fran Rico, de Descubriendo Juegos; David Rodríguez, de El Club del Dado. I ara necessito el guardó, està amagat, però jo sé exactament on és. És aquí. I és precisament el David Pérez del canal El Club Dante qui ens anuncia el nom del guanyador. Qui ha estat, David? Just a moment. Hola amigos del Festival de DAO de Barcelona. Es para mí un honor representar al jurado que ha elegido al mejor autor Nobel de juegos de mesa. Este año más que nunca los juegos de mesa están representando algo súper importante para las familias. Sentarse a la mesa y divertirse, cooperar, jugar, que es de lo que se trata esto. Es por esto que hemos elegido a un juego que creemos que representa todos estos valores. Un juego cooperativo del autor Andreas Scupi, por Leather Jam. Enhorabuena. Gracias, David. And we've got a second author who should be feeling pretty happy this evening, Ondra Skopi from the Czech Republic. It looks as if your game is very much appreciated just about everywhere, Ondra. Letter Jam has been published here by David with the name Macedonia de Lettres, and it's highly recommendable. Ondra, many congratulations. How do you feel about the fact that this is your first published game and you've already won a prize? Just wait a minute, Ondra, I'm just going to get out this remote control. There you go. Hello there. I'd like to say it's a pleasant surprise and great honor for me to receive the Best New Author Award. I'd like to thank everyone who helped making Letter Jam, and most of all I'd like to thank all the players for enjoying it much more than I've ever imagined. And well, it's always great to see so many players who share the same passion for language and board games in general. So thank you all once again, stay safe and healthy, and never stop having fun and never stop playing. Doncs ara som sota aquest aixopluc, que és un altre dels molts detalls molt bonics que Gaudí va regalar al Parc Güell i per tant a la ciutat de Barcelona. It really is an absolutely extraordinary place. Ara toca conèixer el millor autor d'aquest any segons els propis companys de professió, ja que són els guanyadors dels 3 últims anys, tant del Premi al millor autor com del Premi al millor autor novell, els encarregats d'escollir el guanyador o guanyadora, o a l'inrevés, d'enguany. Quins nervis, ni que siguin virtuals. Marcus i Inca Brand, millors autors 2017. Eugeni Castaño, millor autor novell 2017. Wolfgang Wask, millor autor 2018. Eloi Pujades i Joaquim Vilalta, millors autors novells 2018. Phil Walker Harding,
millor autor 2019. Elizabeth Hargrave, millor autora novella 2019. El guardó ja el tinc aquí mateix. De fet, no cal que l'aguanti, el deixo aquí al costat. És un plaer que sigui precisament un autor tan estimat a casa nostra com l'Eloi Pujades que en nom del jurat del Premi al millor autor de 2020 ens digui qui és i per què l'han triat. Endavant, un moment, Eloi. Bona nit. Com a portaveu del jurat del Premi Dau Barcelona al millor autor-autora de l'any, hem decidit de forma unànime entregar aquest premi a l'autor Thomas Sing. En Thomas Sing és un autor alemany que en els darrers 12 mesos ha publicat diferents jocs, com per exemple d'aquí, publicat per Java. Però sobretot el que volem destacar d'en Thomas Sing és el seu joc estrella, que ha sigut àmpliament reconegut i ha rebut un munt de premis a nivell internacional. El joc en qüestió és The Crew, The Quest for Planet 9, publicat per Cosmos, que en castellà el tenim aquí, que és La tripulación en busca del noveno planeta, per De Beer. El protagonista d'aquest joc és que és un joc de bases, i en la cultura popular els jocs de bases els tenim aplicats en jocs de cartes, per exemple la brisca o el tute, o a nivell internacional els jocs de bases els tenim aplicats com per exemple en jocs com el bridge. Però en Thomas ha tingut una visió de repensar aquesta mecànica de jocs de bases i fer-li un gir en un format cooperatiu. Aquest disseny innovador creiem que crearà petjada aquest any en el món de la creació de jocs de taula. A més, el joc incorpora 50 missions que creiem que tenen un disseny molt creatiu que li donen una alta rejugabilitat en el joc. Així doncs, volem donar l'enhorabona a en Thomas Sing per recollir aquest premi Dau Barcelona al millor autor o autora de l'any. Thomas, moltes felicitats. If it wasn't for this bloody virus, we'd have Thomas Sing here with us today. 2020 is turning out to be a great year for him because La Tripulación has won him a whole load of prizes. Well, he can't be here for the reasons we all know, but he can express himself virtually. If I give him a chance. There we go. Hello, I'm Thomas Sing. I'm the designer of The Crew. 1 year ago, I would never have thought that I would be standing here today recording a video for you. But in the last year, a lot has happened. We won many awards with The Crew, and now this prize too. And this isn't a prize for the game. This is a prize for the designer, for the best designer 2020. And that's me. That's incredible. I can't believe it. Thanks a lot. Especially thank you to the organizers of the Dau Barcelona Games Festival. It would be great if I were in Barcelona myself, but this year it's unfortunately not possible. Okay, it's a great honor for me, and thanks a lot and greetings from Germany to Barcelona. Bye. Ja som a la sala Hipòstila, que originalment havia de ser un mercat, però mai va arribar a ser-ho. El 2019, per primera vegada, els Premis Dau Barcelona van atorgar un nou premi, el Saló de Prestigi. Un reconeixement pòstum a personalitats històriques que han contribuït significativament a la difusió i el desenvolupament del joc i específicament dels jocs de taula al llarg dels segles. Els primers hostes d'aquest peculiar Hall of Fame van ser presentats per diversos guanyadors del Premi Especial Dau Barcelona a una vida dedicada al joc. Alphonse Déu Alsavi, Lizzie McGee, Stuart Cullen i Gerolamo Cardano. Enguany, Tom Werneck presenta la nova personalitat del Saló del Prestigi, l'historiador cultural holandès Johan Huizinga, que va escriure fa 80 anys el llibre Homo Ludens, que encara avui és el llibre de referència sobre el joc en la història de la cultura. Endavant! Endavant, però espero un moment. Ara. Johan Huizinga, Homo Ludens, Spiel als Ursprungsort von Kultur. Spiel ist eine freiwillige Handlung oder Beschäftigung,
die innerhalb gewisser festgelegter Grenzen von Zeit und Raum nach freiwillig angenommenen, aber unbedingt bindenden Regeln verrichtet wird, ihr Ziel in sich selbst hat und begleitet wird von einem Gefühl der Spannung und Freude und einem Bewusstsein des Andersseins als das gewöhnliche Leben. Das ist wohl die gebräuchlichste und auch eingängigste Definition des Spiels. Sie stammt von dem niederländischen Kulturhistoriker Johan Huizinga, der sie 1938 in seinem Buch Homo Ludens vom Ursprung der Kultur im Spiel veröffentlicht hat. Huizinga machte 2 kühne Gedankensprünge. Der eine war, die gängigen Zuordnungen Homo sapiens als denkenden und Homo faber als schaffenden Menschen um den Homo ludens, den spielenden Menschen, zu erweitern. Daraus leitete er dann folgerichtig den weiterführenden Gedanken ab, dass das Spiel mehr sein muss als das, was Geist, Vernunft oder Tätigkeit zustande bringen. Der erste Satz in seinem Buch beginnt: Spiel ist älter als Kultur. Das Spiel in seinen vielfältigsten Ausprägungen geht aber nicht der Kultur voraus, sondern ist das verbindende Glied, durch das Kultur überhaupt erst entsteht. Das Spiel verfolgt, so Huizinga, als geistige oder körperliche Tätigkeit keinen unmittelbar praktischen Zweck und wird nur aus der puren Freude an sich selbst ausgeübt. Spiel ist auch immer freiwilliges Handeln. Sobald eine Tätigkeit befohlen wird, handelt es sich natürlich nicht mehr um Spiel. Spiel grenzt sich vom Alltäglichen ab. Im Gegensatz zum notwendigerweise zweckgebundenen Alltagshandeln ist das Spiel zweckfrei. Huizinga geht so weit, das Spiel sogar als überflüssig zu bezeichnen, weil es jederzeit unterbrochen oder aufgeschoben werden kann. Zudem bewegt sich ein Spiel immer in einem zeitlich und räumlich abgegrenzten Rahmen. Es hat einen Anfang und ein Ende und vollzieht sich in einem abgegrenzten Gebiet oder Raum. Das kann eine religiöse Feier, eine Arena oder sogar ein Schlachtfeld ebenso sein wie ein Spieltisch oder eine Theaterbühne. Dabei gelten immer Regeln oder Gesetze, die alle Teilnehmer anerkennen. Spiel ist Wechselbeziehung von Mensch zu Mensch. Die Spieler übernehmen dabei eine Rolle, sie tun als ob und wissen das auch, wenn sie etwas darstellen oder etwas wiedergeben. Und schließlich ist Spiel Streit. Es ist ein Wetteifern, sich messen, prunken. Und dazu gehören auch Chance und Einsatz, was beides möglich macht: gewinnen oder verlieren. Mit diesen Merkmalen hat Huizinga das Feld abgesteckt, das er mit seiner Theorie des Spiels füllt. Er geht von dem Bereich des Religiösen aus, denn auch das Sakrale schafft einen Raum, der vom Alltag abgekoppelt ist, mit einer eigenen, in sich geschlossenen Wirklichkeit. Kenntnisreich belegt Huizinga diese These durch den Hinweis auf den religiösen Charakter der pythischen, isthmischen und olympischen Spiele in vorchristlicher Zeit ebenso wie die von Prozessionen und Opfern in Rom. Mit systematischer Akribie untersuchte er weitere Lebensbereiche und ordnete sie in seinen Bezugsrahmen ein. Das Werk Homo Ludens erschien kurz vor dem Ausbruch des Zweiten Weltkriegs. Schon zu dieser Zeit betrachtete Huizinga das Abgleiten spielerischer Leichtigkeit in oft organisierte Ernsthaftigkeit beim Sport, bei Brett- oder Kartenspielen, aber auch im Geschäftsleben, der Wissenschaft, in der modernen Kunst und nicht zuletzt in der Politik mit Ernüchterung. Huizinga starb 1945. Er hatte mit ansehen müssen, wie nicht nur seine Vorstellungen von einem archaischen Krieg als Wettkampf, sondern auch modernerer Formen eines ritterlichen geordneten Kampfs mit Regeln und auch einer höflichen, respektvollen Behandlung des Gegners in die Brüche ging und jeglichen Spielcharakter unwiederbringlich verlor. Huizinga zählt zu den bedeutendsten Kulturhistorikern des 20. Jahrhunderts. Es ist sein Verdienst, die Sichtweise auf das Spiel neu ausgerichtet zu haben. Ihm ging es nicht um das Spiel innerhalb der Kultur, sondern der Kultur als Spiel
Und so betrachtete er das Spiel nicht als eine Kulturunterscheidung unter vielen anderen, sondern als philosophische Anthropologie. Er hat seinen Platz in der Hall of Fame verdient. Aviam, ja tenim el Premi ISPA, el millor autor de joc produït originalment a l'estat espanyol, el Premi al millor autor novell, el Premi al millor autor, una nova personalitat al Saló del Prestigi de Dau Barcelona i acabem pel Premi el més, diguem, el més savi, el Premi Tota una vida de joc. Els guanyadors d'aquesta categoria en ordre cronològic han estat l'editor de Ravensburger Irving Cloniger i l'historiador Jean-Marie Lot, el fundador de l'Espil des Jahres, Tom Vanek, el llegendari autor de La llebre i la tortuga, l'erudit David Pallet, l'autor de més de 50 jocs i més de 20 llibres i especialista en el pòquer i molts altres jocs, Dan Glimner, i el conservador d'antiguitats del Museu Britànic i especialista en jocs de l'antiguitat, Irving Finkel. El primer especialista en el Monopoly, Philip O'Baines. Precisament, Irving Finkel i Philip O'Baines, com a guanyadors dels dos últims anys, han proposat el nom del següent guanyador i l'Institut de Cultura de Barcelona ho ha acceptat de bon grat. Ens ho diu el mateix Philip O'Baines, starting now. Bona tarda. As last year's Dow winner of the Barcelona Premi Especial Award, it is my honor and pleasure to introduce this year's recipient. As Dan Glim reminded us last year, the rules require the winner to have devoted his or her life to games. Therefore, this award is truly the highest honor in the world we love. This year's award winner is the amazing game scholar from France, Thierry Depaoli. His life in games began 47 years ago at age 24, during his military service, when he discovered the game of tarot and began to contemplate the significance of its cards in history. In 1980, Thierry published his first articles on early French card games. Soon, the Bibliothèque Nationale asked Thierry to prepare a playing card exhibition, and he chose the tarot as its theme. Thierry began to fill in the gaps of French playing card history, and then Spanish and English cards as well. In 1992, the International Playing Card Society made him an honorary member. Thierry's interest expanded to board games, including backgammon and checkers, or draughts, and he soon published a series of articles on mind games. Thierry considered his first true contribution to the history of games to be his writings on the dice and board games of the Inca, published in Board Game Studies in 1998. The topic of pre-Columbian games had not been explored previously. Thierry then researched the games of other indigenous people of the Americas. In 2002, he joined the administration board of the Swiss Museum of Games Foundation and continues there to this day. The following year, he became chairman of the International Playing Card Society. Thierry's interests continued to expand, including study of cabinet makers who made game boards and pieces. And then the history of paper, because paper, after all, is the soul of card games. It is estimated that since 1980, Thierry has published several hundred articles, books, and exhibition catalogs. You may find many of them listed in his wiki. I think you will agree with me that Thierry Depaoli is marvelously qualified to receive this year's Dow Award for his exhaustive research and documentation in the field of games. And it is my pleasure to do so. Congratulations, Thierry. Moltes gracias. Bona nit. Mes felicitacions, Monsieur Depaolis. Ens hauria agradat molt que estigués aquí. Ens veurem al Dow 2021, n'est-ce pas? Let's hope so. Senyor Depaolis, què en pensa d'això d'haver guanyat aquest premi? Alors pour une surprise, ce fut une surprise. Certes, l'ami David Parlett m'avait préparé à recevoir un prix,
quelque part sur la planète, en me soutirant des éléments biographiques jusqu'ici tenus ultra secrets. Et puis voilà qu'Oriol Comas m'annonce que le festival du jeu DAO Barcelona me récompense de son prix spécial pour une vie de jeu. Je suis très honoré et même impressionné de succéder ainsi à tant de grands noms, Parlette bien sûr, mais aussi Jean-Marie Lotte, Dan Glimner et d'autres, et plus encore Irving Finkel, couronné en 2018, et Philippe Orbains, couronné l'année dernière. Je remercie beaucoup la belle ville de Barcelone et son maire adjoint à la culture, l'éducation et la science, Joan Subirats-Soumet. Je remercie aussi Oriol Comas y Coma, directeur du festival, et bien sûr mes deux devanciers qui ont proposé mon nom. La terrible épidémie qui secoue l'Europe et l'Amérique nous empêche de nous réunir en présentiel, comme on dit, et ne me permet pas de venir à Barcelone. C'est pourquoi je transmets ce salut amical à tous et mes vœux de retour à une vie normale et à un festival complet l'année prochaine. Promis, je serai des vôtres. Arribem al final de la gala i ara normalment seríem al Sant Andreu Teatre i normalment tindríem davant meu a primera fila el senyor Joan Subirats, que és el tinent d'alcalde per la cultura, l'educació i la ciència de l'Ajuntament de Barcelona. Però som al Parc Güell i ell, evidentment, no hi és. Senyor Subirats, per les raons que tots sabem, hauré de demanar que vostè tanqui la gala virtualment. Sempre tinc problemes traient aquest trasto. Ara. En primer lloc, vull felicitar tots els guanyadors dels Premis DAO d'aquest any, especialment a Thierry Di Paulis, que és una autèntica eminència mundial pel seu coneixement de la història dels jocs de cartes. De fet, és la tercera vegada ja que el Festival DAO premia la trajectòria d'experts en els jocs de cartes. El 2016 ho va fer-ho amb el David Bartlett, pels estudis que havia fet sobre els jocs de cartes, precisament, i l'any 17 amb el suec Dan Glimner, que és un exjugador de pòquer professional i un expert dissenyador de jocs pel coneixement que té de la matèria. De fet, podríem dir que els Premis DAO el que han anat fent al llarg d'aquests guardons és anar premiant els grans coneixedors dels jocs de cartes tant des del punt de vista de la història, de la pràctica i de la creació. Aquesta és una edició excepcional, ningú se li escapa, no? És obvi, del DAO Barcelona. Hem estat fins al darrer moment tractant de que es pogués realitzar el DAO amb el seu format tradicional, el seu format habitual, perquè ens sembla clarament que la cultura no és només, pot ser online i pot ser un instrument que puguem seguir utilitzant i activant, però un festival com DAO el que requereix és la presencialitat, el contacte, la relació i això ens semblava important. La situació no ens ho ha permès, ho havíem preparat tot perquè es pogués tornar a fer a febrer i coets, però la situació al final no ho ha permès i és veritat que el festival ha sapigut readaptar-se i és un reconeixement que cal fer amb aquesta capacitat de readaptació, de tornar a trobar la manera de seguir jugant malgrat que les condicions ens ho posin difícil. Jo crec que el joc té unes capacitats, i ho hem anat dient al llarg dels darrers anys, no? Unes capacitats de generar, diguem-ne, creativitat, experimentació, innovació, relació, vincles, que el fa un element educatiu, cultural, insubstituïble, no? I per tant els valors que aporta són molt positius i el nostre compromís amb el Festival DAO és clar, no? Esperem que el festival pugui seguir endavant, segur que ho farà. Aquest any buscant a les xarxes socials la manera de compartir les millors jugades a través de les fotografies que la gent enviarà, de la capacitat d'interacció que es pot generar a través de les xarxes. L'important és seguir jugant, tant se val en quin format, i per tant el que us desitgem és que tingueu una molt bona partida.